grup 4 del taller de robòtica i avui us ensenyarem el nostre invent. Es diu el molí. L'hem programat amb el programa Scratch. Aquest molí funciona amb la fletxa esquerra, va cap a una banda. Si li dones a la dreta, va cap a una altra. I a la tecla espai, es para. A la fletxa esquerra va més ràpid i a la dreta va més lent. Va fent.